Avui anem a fer una manualitat amb materials reciclables molt divertida i és els dracs. Anem a fer dracs amb rolls de paper higiènic, amb un poc de paper de seda i amb material que teníem per casa. Val? Mireu què fan. Tirem foc. Per aquesta manualitat anem a necessitar un pincell, pintura del color que vulgueu i rolls de paper higiènic. És molt important que posem un paper baix de la taula a la que anem a pintar per a que no s'embrute res. Amb aquesta manualitat estem reciclant el cartró dels rolls de paper o higiènic o de cuina o de neteja. I una vegada ho hem pintat, anem a deixar-ho secar. Ja s'han secat els nostres rolls de paper. Hem pintat un roig i un verd. I ara el que anem a posar-li són els ullets i el nas. Nosaltres teníem per casa aquestes boletes d'una altra manualitat i com són massa xicotetes, el que anem a fer és juntar-les amb la pistola de silicona per a poder-li posar l'ullet. Però vosaltres podeu utilitzar o bé una cartolina o un paper i dibuixar-li uns ullets si no teniu material i si teniu material el que se vos ocorrega. Anem allà. Una vegada ja hem pegat tots els ullets, ara anem a col·locar-los en el cartró. I posem unes gotetes de silicona. Jo estic utilitzant la silicona perquè no tenia un altre tipus de pegament, però perfectament podeu utilitzar cola, pegament de paper si és que esteu utilitzant una cartolina. I li posem el naset, que nosaltres teníem dos boletes com de suro. Ja tenim un drac i ara anem a fer l'altre drac. I ja tenim els nostres dracs. Ara ens queda posar-li el foc. I per al foc he trobat per casa un paper de seda que tenia d'altres manualitats. L'he tallat en tires i ara l'anem a posar al voltant de la boca. Com no tenia més colors, hem agafat un taronja fort i un taronja més claret. Si teniu groc o roig, és ideal. I si no, podeu fer-lo com vulgueu. El paper de seda sí que seria el recomanable per a aquesta manualitat perquè és un paper molt fi, és un paper que cau, que té pes i quan el tenim el drac així veiem que el foc cau, però ara després anem a bufar per així i anem a veure com el drac tira foc. Per això este sí que és un paper apropiat per a la manualitat. Bé, jo vaig a posar-li cinta adhesiva perquè no tinc pegament de paper, aleshores el que faig és posar-la per la part de dins del cartró. I anem a anar combinant els dos colors. Posem una clara, posem una més oscura, fins i tot una damunt d'altra, no passa res. Quan més foc tinga, millor. I anem combinant-ho. I després de veure el pas a pas de com es fan els dracs, així podeu veure com ha quedat i quin és el resultat final. Comprovem a veure si llancen el foc. Sí que funciona! Si vos ha agradat, no dubteu en fer-la. Adeu!